diferents mitjans gràfics que avui han vingut a cobrir aquesta gran cursa. Volem aquí, braços amunt, fent-se el tironeig al ritme de la sardana del segle XXI, venga! Molt bé, així tindrem la foto contents abans d'esforçar-nos a tope i cobrir aquesta distància de 3 quilòmetres. Sortirem amb un recorregut urbà neutralitzat del casc urbà de Rial, en què no podreu avançar el que va de Llebre, i una vegada ja fet el circuit urbà tornarem a passar per aquí i ja encararem la pujada cap amunt. Per tant, tothom a punt, que això ho tenim a punt de començar. Doncs vinga, quan confirmin que tenim carregada tallada, que no hi hagi cap problema, que no hi hagi cap nen que pensi cap cotxe que passi per allí sense haver vist, donarem la sortida. Vinga, fort aplaudiment públic assistent per ells i elles. De 3 quilòmetres, més són 3.400 metres. Comença el compte enrere d'aquests campions i campiones. 10, 9, 1, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, endavant! La pujada cap a la central. Lo dicho, ya os tenim aquí, els primers. Aquí tenim el guanyador de la categoria 3 quilòmetres, que és el del dorsal número 95, David Solomici. Vinga, baixem ja del podi i passem a la categoria Benjamí. Tercera classificada, l'Aitana Ferrer. I tercer classificat, el Martí Roig. Vinga, Aitana i Martí, tercers classificats. Segona classificada, l'Aran Plens. I segon classificat, el Jean-Miquel Larilla. I guanyadors i guanyadores, primera classificada, l'Alba Capell. I primer classificat, el David Sadovici.
Vinga, fort aplaudiment per ells i elles. Si mirem endavant, que ens faran les fotos aquí. Que brillin tots els flaixos. Molt bé, fort aplaudiment. Passem a la categoria Aleví.